Estic accedint al que és el servei d'urgències. El servei d'urgències que hem adaptat per atendre tots els pacients. La veritat és que la majoria de pacients que venen els considerem ja com a possibles Covids o els tractem ja com a Covids positius. Com podeu veure, totes les cortines les hem substituït per plàstic per evitar més contagis. Només teníem un sol box amb pressió negativa. El personal s'ha tingut d'anar adaptant mica en mica a tots els canvis i la veritat és que estan treballant a més del 200%. No, jo com a responsable d'infermeria no puc estar més orgullós d'ells. Això és hospitalització. Hospitalització ha passat de ser una zona de medicina interna normal i corrent a ser una planta Covid. Totes les habitacions estan en aïllament. El personal és un dels que ha patit més del que és l'hospital. Ells, per entrar a qualsevol habitació, ja ho veieu, equip de protecció al màxim per poder accedir. La veritat és que estan fent una feinada per treure's el barret. Em disposo a entrar en el que seria l'àrea de reanimació postquirúrgica dels quiròfans de Blanes, que a causa de la pandèmia els hem adaptat aquesta zona com si fos una petita UCI per capacitat per a 4 pacients intubats. Avui dona la casualitat que després d'alguns dies no hi tenim a ningú. Cal dir que tot el personal d'aquesta àrea ha deixat de fer les intervencions programades per adaptar-se a aquest tipus de pacient, el pacient crític. I l'anestesista és el metge que se'n fa càrrec durant tota la nit dels pacients que tenim aquí. També vull dir-vos que tots els respiradors i tots els aparells estan a punts i calibrats per si tenim de córrer o tenim alguna urgència durant la jornada d'avui. Fa uns dies algú em va preguntar què és el que trobo a faltar més durant el confinament. I la resposta va ser molt clara. Jo el que trobo a faltar és la meva vida de fa un mes. Jo fa 30 dies que vaig marxar de casa, vaig enviar ma mare a viure amb la meva dona i les meves filles i jo me'n vaig anar a viure a casa ma mare per estar sol i evitar contagiar-la. Soc un vector de contagi, treballo en un hospital on tractem forces pacients de Covid. És molt dur rebre videotrucades de les teves filles dient papa, et trobo a faltar. Veure la meva dona, ma mare que plora quan em veu, jo que també ploro i hem plorat molt, sí, he plorat molt, segueixo plorant molt, els trobo molt a faltar i tinc moltes ganes de que tot això s'acabi. Però fins que no, seguirem aquí, cuidant a les persones que necessiten les nostres cures i lluitant contra aquest bitxo que ens ha tocat lluitar. Per la gent que no té la sort com jo de tenir un lloc on poder-se'n anar a viure sol i separat de la família, l'empresa ens ha proporcionat uns apartaments on qui vulgui pot anar allà per separar-se de la família i evitar així ser un vector de contagi. La veritat és que parlant amb tothom, cada vegada hi ha més gent que s'hi està acollint i no per la por de nosaltres de contagiar-nos, sinó la por de nosaltres contagiar els nostres. Jo crec que el sentiment de culpa seria molt fort de si per culpa nostra a algú de casa li passés alguna cosa. I el fet d'estar separat de les famílies també fa sorgir les emocions, estan a flor de pell. La veritat és que dormo poc, dormo malament, estic fotut en molts moments, estic altres dies més content, però ploro bastant, estàs a casa i penses en el que t'ha passat durant la jornada i dius, això és molt fort. Hi ha imatges que no se'm trauran del cap. Us podria posar l'exemple d'estar fent servir el protocol de maneig de cadàvers a causa del Covid-19, entrant en aquella habitació que havia mort sol, aquell senyor, i em vaig trobar a la tauleta de nit un dibuix de les seves netes que posava avi, adéu, t'estimo. Són imatges que no se't treuen del cap. Vaig estar fent servir el protocol plorant tota l'estona. A més, el t'estimo estava escrit tal com ho escriuen les meves filles. També val a dir que entre nosaltres també hi ha moments bons, no tots són tristeses i moments dolents. Entre nosaltres ens apoyem, hem fet una segona família. Sembla estrany perquè ara amb la mascareta, amb una mirada, ens ho diem tot moltes vegades, no? I és que hem après a somriure amb els ulls. Sí, és el que ens toca fer.